Bona tarda, benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia. Molts de vosaltres ja el coneixeu, i els que no, doncs, bueno, sapigueu que això és un espai, un centre de formació, d'aprenentatge, de recerca, d'investigació, amb un únic objectiu, que és millorar o ajudar a millorar les polítiques públiques, en aquest cas del Departament de Justícia, i el que ens afecta, doncs, en aquest cas estem parlant l'àmbit, no, d'execució penal, en aquest cas, doncs, d'infractors de menors, però, doncs, el centre ofereix aquest servei al departament, en el sentit de, bueno, acompanyar-los, no, a l'hora de prendre les decisions, pugui tenir quants més elements de judici millor, i això ajuda molt la recerca. La recerca, jo crec, és cabdal, és fonamental, doncs, com a recolzament, com a eina de recolzament i de preparació de les decisions de les polítiques públiques. I en l'àmbit de l'execució penal, m'atreveixo a dir que la recerca encara té major incidència, major importància, o personalment la posaria en més relleu quan parlem de recerques adreçades doncs, a col·lectius que podem dir, si em permeteu l'expressió, de la societat especialment fràgils. I avui, doncs, tractem algun d'ells, no tant pels menors infractors, que no deixen de ser també d'alguna manera entre cometes víctimes, i també insisteixo, em permeteu, doncs, sinó també, doncs, a vegades hem tingut ocasió de fer recerques en temes de, doncs, la comissió de delictes en gent gran, evidentment tot el que està vinculat amb la violència de gènere, i avui ens convoca, doncs, una recerca específica que afecta en l'àmbit o en el món dels menors, és a dir, que posa un valor la recerca, i posa encara més valor la recerca de adreçada en els col·lectius més fràgils de les nostres societats. Insisteixo, per millorar aquesta, l'encert de les decisions de les polítiques públiques del departament. Bé, avui presentem activitats, o podríem dir dos productes d'aquesta investigació. La primera és un projecte pilot, un projecte pilot, doncs, que sempre són interessants des del punt de vista, bueno, en aquest cas, de l'exercici de la tasca, de el que és el suport a les víctimes, en aquest cas, de delictes que han comès uns menors en relació, doncs, a altres persones. Doncs aquest projecte pilot el que ha volgut és, d'alguna manera, combinar, jo crec que és un combinat encertat i que és adient, que és el professional en el món acadèmic, és a dir, l'experiència professional amb el coneixement, podríem dir, més dogmàtic, més acadèmic, pot donar com a resultat, doncs, experiències positives, innovadores, com és el cas, doncs, que tindrem ocasió de veure aquesta tarda i que ens presentarà la Lídia Llora Mascarell, responsable del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic de la Direcció General d'Execució Penal i Treballs a la Comunitat i Justícia Juvenil, així com el Manuel Capdevila, responsable de recerca d'aquest centre d'estudis jurídics, al qual també li agraeixo la feina que realitza. La segona activitat, podríem dir, és una, en aquest cas sí que és una recerca en sentit estricte, amb el títol dels factors de vulnerabilitat amb mares que pateixen la violència filioparental. En aquest cas, una recerca que és producte de les línies d'ajuts que cada any el centre d'estudis convoca, doncs, adreçat, doncs, a que els investigadors, ja siguin del propi departament, com és en aquest cas, o a vegades externs de la mateixa universitat, o de manera formant equips combinats, doncs, puguin realitzar investigacions, recerques sobre temes d'interès del Departament de Justícia. I com és el cas que hem vist ara, o que veurem aquesta tarda, doncs, tant l'Aranzazu Herrador com l'Antonio Cano ens presenten aquesta recerca, que el que ha volgut és, bueno, comparar aquí dos grups de mares que han patit la violència filioparental, unes que havien presentat denúncia, altres no, i a partir d'aquí veurem quins elements són els que poden afectar en aquest factor de vulnerabilitat. Sense més preàmbuls, sí que donaria la paraula i agraeixo també la presència a la Pilar Heras, la directora general d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil del Departament, que us adreçarà unes paraules. Unes breus paraules, potser. Bon dia, bona tarda a totes i a tots. Penso que ja han dit moltes coses, en Gabriel ha dit moltes coses del que són els continguts d'aquesta trobada que tenim aquí, i jo reforçaré una mica un parell d'idees. Una és aquesta necessitat de, per poder treballar i per poder aplicar innovacions, noves perspectives, treball amb qualitat, hem de fer recerca i per tant ens hem de trobar, hem d'anar endins, hem de mirar
què hi ha darrere de les aparences i buscar, jo no diria causes, però sí els factors i totes aquelles coses que ens ajuden a entendre aquesta complexitat de la vida en què vivim i treballem, sobretot quan parlem de justícia juvenil. Jo penso que aquestes dues propostes que avui tenim aquí entre mans donen allò que diuen rellevància en la justícia juvenil. Jo ja m'heu sentit a dir des del primer dia que vaig arribar que per mi la justícia juvenil és tot una. Per mi comença en el moment en què intentem fer prevenció abans d'arribar a l'ESMAT o quan arribem a l'ESMAT, i acaba doncs, quan tenim els èxits o els fracassos després d'un possible internament, etc, etc. Per tant, tot aquell garbuig de coses que passen des d'aquest començament fins a aquest final, amb tots els matisos, és on necessitem aquesta empenta i aquesta voluntat, diríem, de coincidir entre el que és la recerca, sigui la de les universitats, que al final acabem sent sempre, no sé si dir la mateixa gent, però molt semblant, amb propostes molt similars, etc, etc, i el que són les institucions de l'administració, i en aquest cas amb la excel·lent, diguem-ne, i una mica el privilegi del centre d'estudis, que no és per fer la pilota, però que gràcies a aquest centre d'estudis podem fer moltes coses. Els dos temes que ens fan concórrer aquí, jo diria que són dos temes que són complementaris i, per tant, entenc que d'alguna manera té sentit que els presentem conjuntament. El tema de tot el tema relacionat amb l'atenció a les víctimes, que sempre tendim a pensar que hi ha un món de nebulosa de les víctimes, que són aquelles víctimes d'uns senyors o unes senyores, més aviat uns senyors agressors que d'alguna manera atenten contra la integritat d'altres persones adultes o de mainada, etc. I de vegades no hem acabat d'aprofundir en el fet de que quan parlem d'infracció i d'infracció de menors també hi ha aquest component. Deixeu-me dir, i no vull ser agosarada, que no podria ser d'una altra manera, perquè en la societat que vivim gairebé estem tota l'estona rebent empentes de qui no demostra la seva força no val. Per tant, a partir d'aquí ens trobem amb tot un seguit de coses que ens aboquen no solament a actuar i a intervenir, sinó a estudiar per què passen aquestes coses. Per tant, el treball que han fet la Lídia i en Manel, que ja una mica coneixem i que d'alguna manera ara és una mica posada llarg perquè ho puguem transmetre a tots vosaltres i a totes vosaltres, és un treball d'aprofundiment amb un programa pilot d'aquestes víctimes de menors infractors, de gent que acaba amb aquesta agressió, amb aquesta situació, diguem-ne, de victimitzar persones. En el segon cas, jo diria que bueno, també és un honor importantíssim per nosaltres poder treballar i poder saber d'aquesta recerca sobre quins són els factors de vulnerabilitat de les mares que pateixen violència filioparental, entre altres coses perquè aquest mateix tema és el que ens ha fet posar les piles, com diuen alguns, a justícia juvenil, per intentar buscar la manera de donar resposta. I, per tant, recollim moltes de les coses que els companys d'aquí a la taula, amb els quals estic honorada de compartir aquest espai, tot i que no sé si m'hi podré quedar tota l'estona, ja us ho dic, però, en qualsevol cas, coneixent la feina que fan, jo diria que és un dels grans temes. Un dels grans temes que, com deia en Gabriel, ha estat un dels impulsors d'una política social, petiteta, deixeu-me dir-ho així, però d'una política social que volem reformar i que volem insistir en què és important que l'administració en aquest sentit s'hi comprometi, que és el fet de treballar la violència filioparental i intentar donar alguna, no totes, algunes respostes a aquesta situació. Jo voldria aquí apuntar un tema important, que no sé si ells en parlaran o no, però que aquesta vulnerabilitat en mares que pateixen violència filioparental, al final, i això ho podem discutir, ja ho deixo sobre la taula per si en teniu ganes, al final acaben sent mostres del model androcèntric, del model de violència masclista, si m'apureu, que hi ha a nivell social, encara que amb manifestacions diferenciades i específiques. Però jo penso que aquí abundar en aspectes com la violència filioparental i veure quines són les persones, deixeu-me tornar a la primera recerca, que en són les víctimes, o majoritàriament les víctimes, veiem que se'ns quadra altra vegada aquest mateix model androcèntric en el qual el poder és el que d'alguna manera demana que l'actuació li afavoreixi
i la resta em queda tot justificat, deixeu-me dir-ho així. Només per acabar i per insistir en una qüestió important és que des del departament, des de la Direcció General en aquest cas, pensem que és molt important que tot això que fem ho puguem transmetre, per una banda ho puguem compartir, mai en un millor lloc es puc dir aquesta frase de compartir, però en qualsevol cas que això per nosaltres és important i ens ho creiem, i per altra banda que ens cal avaluar la feina que s'està fent i avaluar no al final de la feina que s'ha fet, sinó durant tot aquest procés d'experiències com les que avui ens expliquen. El fet que el treball de l'atenció a les víctimes a menors es pugui avaluar, s'hagi avaluat i s'hagi avaluat d'una manera ben feta, que no és allò a correcuita perquè ara hem acabat el programa i ens hem de posar les piles i donar resultats, sinó amb tota la calma possible i amb tot el treball aprofundit que ho han fet, i això en Manel em consta que ho té clar també, no? doncs, encara que ens porti mal de caps a vegades, és importantíssim fer-ho. I això què vol dir? Que després quan haurem fet això no ens podem quedar quiets i quietes pensant, a veure, ja ho hem fet i un altre dia podem tornarem a parlar. No, no, això ens interpel·la, i sempre ho dic, qualsevol d'aquestes coses que fem i que presentem aquí, sempre ens interpel·la a millorar aquesta pràctica que tenim i convertim la recerca, convertim l'avaluació, convertim totes aquestes coses en aquestes propostes per continuar caminant, per continuar anant més enllà. I que, com sabeu, jo sóc partidària i així ho defenso, que sempre és importantíssim que això es faci de forma compartida i de forma col·lectiva. Recerques en podem fer individuals i són igualment valuoses, però en qualsevol cas és important que les puguem compartir, les puguem posar en comú. Perquè són això, la llavor de poder fer les polítiques socials que ens interessen. I no em vull enrotllar més, simplement agrair-vos la vostra presència i apuntar en aquest sentit que hem donat en el punt neuràlgic de dos temes claus de la justícia juvenil i que jo diria hem de continuar amb totes les complicitats possibles treballant entre tots els altres, però sobretot i de manera específica, ja que som aquí per poder-ho certificar, aquests dos aspectes, les víctimes de menors infractors i el tema de la vulnerabilitat de les mares que pateixen violència filioparental i d'aquests aspectes que inclouen generalment aquestes dues temàtiques. Moltes gràcies i, si us sembla, els passem la paraula als que en saben perquè són els que han fet la recerca d'una manera més real, més pràctica, i els diguem que ens expliquin tot això que han fet. Moltíssimes gràcies.